Molt bona nit, benvinguts al programa del Club Natació Banyoles, aquest espai setmanal que dediquem aquí a Banyoles Televisió a repassar tota l'actualitat vinculada al Club Natació Banyoles. Aquesta setmana continuarem visitant diferents espais de les instal·lacions del club. Si fa 7 dies parlàvem de les pesqueres, aquesta setmana ho farem de l'espai de fitness, centrant-nos sobretot en l'espai de fitness interior que visitàvem fa 2 mesos, just quan s'acabava la reforma de l'espai, per conèixer com quedava distribuït i com funcionava la nova maquinària. Ara, 2 mesos després, hi tornem, perquè s'incorporen noves funcionalitats dirigides als usuaris que permetran portar un seguiment molt més acurat i una atenció molt més personalitzada al seu entrenament. De moment ens trobem en un període de 30 dies de prova en què tots els usuaris poden provar aquestes noves funcionalitats i quan s'acabin aquests 30 dies, aquestes funcionalitats formaran part d'un pla de pagament. De tot plegat, en parlarem amb el responsable de l'àrea de fitness del Club Natació Banyoles, amb l'Alexis Villar, que també ens parlarà d'altres accions que es faran des d'aquesta àrea com un pla per posar-se en forma en només 50 dies, ara que s'acosta el bon temps. Això serà d'aquí una estoneta a la part central del programa. Abans, repassem una actualitat esportiva que aquesta setmana ve carregada. La secció de rem del club va tenir 4 representants a la primera Copa del Món de la temporada, la World Rowing Cup 1 a Zagreb, Croàcia. La prova disputada del 5 al 7 de maig va finalitzar amb 2 medalles banyolines aconseguides per Manel Balastegui, que es va penjar el bronze en doble escul de pes lleuger amb Caetano Horta, i per Aleix García, que va ser plata en doble escul amb Rodrigo Conde. D'altra banda, destaquem que Denis Carracedo també va disputar la final A de doble escul de pes lleuger, finalitzant en 5a posició amb Antonio Díaz, i que Jordi Jofre va guanyar la final D d'esquif. Carles Grabulosa també hi va participar com a entrenador. El cap de setmana passat, els equips cadet i juvenil de waterpolo, combinats amb el GEC, van disputar els seus respectius partits amb sort diversa. El cadet es va imposar dissabte per 16 gols a 7 al Club Natació Igualada en un partit en què els banyolins van marcar les diferències des de l'inici. El juvenil, en canvi, va perdre diumenge per 13 a 4 a casa del Club Natació Poblenou, el líder de la Lliga, que va ser molt superior. 16 nedadors i nedadores del club van participar dissabte a la final de delegacions a Tortosa. L'expedició banyolina va competir juntament amb altres clubs per la delegació de Girosona, que va aconseguir la primera posició final. El Club Natació Banyoles hi va estar representat per Arlet Coll, Arlet Rovira, Irene Teixidor, Martina Terrats, Tània Arpa, Lluís Armengol, Marco Mazuera, Júlia Plana, Kingston Reed, Marfil Ereza, Duna Ferran, Paula Plana, Peyton Reed, Biel Martín, Eloi Riera i Martí Estela. Aquests són els resultats més destacats dels representants banyolins. En els 4 per 50 metres estils mixtes, Benjamí es va obtenir la primera posició amb la participació d'Arlet Coll. En els 4 per 50 metres estils mixtes infantils, també primera posició amb Biel Martín i Eloi Riera. En els 200 papallona femenins infantil, primera posició amb Paula Plana. En els 100 braça femenins benjamins, Tania Arpa va ser tercera. En els 100 metres braça femenins infantils, Peyton Reed es va imposar també primera posició per Biel Martín en els 100 metres braça masculins infantils. En el relleu de 6 per 50 metres lliures mixtos, primera posició amb la participació de Martí Estela i Duna Ferran. En els 50 metres papallona femenins alevins, Júlia Plana va ser tercera. Eloi Riera va guanyar en els 50 metres papallona masculins infantils i Paula Plana es va imposar també en els 200 metres lliures femenins infantil. En els 100 metres esquena femenins benjamins, Arlet Coll va ser tercera. En una altra prova de relleus, el 8 per 50 metres lliures mixtes, segona posició amb participació d'Arlet Coll, Martina Terrats i Marco Mazuera. En els 100 metres papallona femenins benjamins, segona posició per Arlet Coll. Paula Plana va ser primera als 100 metres papallona femenins infantils, Peyton Reed també primera als 200 metres braça femenins infantils i Biel Martín també es va imposar en els 200 metres braça masculins infantils. Més proves de relleus, en el 4 per 100 metres lliures
lliures femenins, primera posició en Paula Plana i Duna Ferran, també primera posició al 4% metres lliures masculins amb la participació d'Eloi Riera i Martí Estela. En els 50 metres braça femenins infantils, Peyton Reed va ser primera, també primera posició per Biel Martín, en els 50 metres braça masculins infantils i en els 6% metres lliures mixtos, primera posició també, amb nova participació de Biel Martín. La secció d'atletisme va organitzar juntament amb el Club Atletisme Olot Terra de Volcans un nou control de proves a l'estadi Tossols Basil d'Olot el dissabte. 18 atletes del club van competir en algunes de les proves que s'hi van disputar i en repassem ara els resultats. En categoria absoluta, Lamine Diawlá va participar als 800 metres llisos amb un temps final de 2 minuts i 92 centèsimes. A la mateixa prova, Elm Planes va marcar un temps de 2:02:39. Elm Planes també va participar a banda dels 800 metres llisos, els 400 metres llisos, amb un crono de 55 segons, 55 centèsimes. Adrià Estevez va ser als 800 metres llisos, amb un temps de 2:06:13. A la mateixa prova també hi va prendre part una illona, amb un crono de 2:21:64. Abril Prada va participar als 400 metres llisos, amb un temps d'un minut 13 segons, 57 centèsimes, i als 100 metres llisos, amb un registre de 15 segons, 66 centèsimes. Bruna Prats va establir 1:18:79 als 400 metres llisos i va fer un millor intent de 7,19 metres en llançament de pes. Per a completar la categoria absolut, Arnau Badosa va establir un temps d'11 segons 75 centèsimes en 100 metres llisos i de 24:32 en els 200 metres llisos. Passem ara a la categoria sub-16, on Jan Hidalgo va competir als 1.000 metres llisos amb un temps final de 3 minuts 24 segons 73 centèsimes. També en aquesta prova, Martina García va marcar un temps de 3:40:26. García, a més, va participar als 100 metres llisos amb un temps de 13 segons 62 centèsimes. També en els 100 metres llisos, Judit Massanes va fer un temps de 13:72. En aquesta mateixa prova, Aina Sallent va aturar el cronòmetre en els 16 segons justos i també va participar Aina Sallent en el llançament de pes amb un millor intent de 6,43 metres. Laia Boira va marcar 3 minuts 46 segons 60 centèsimes en els 1.000 metres llisos, una prova on Jan Auric va acabar amb un temps de 3:49:03. Auric va participar també en el llançament de pes amb un millor intent de 8,10 metres. En categoria sub-14, dos representants banyolines, Núria Sallent, que va participar als 80 metres llisos amb un temps final de 12 segons 44 centèsimes. També va participar Anna Padilla, que ho va fer als 1.000 metres llisos amb un temps de 3:46:61 i als 80 metres llisos, on va aturar el cronòmetre en els 12 segons i 83 centèsimes. Per últim, repassar els temps de la categoria sub-10. En primer lloc, Francesc Folquet va participar en els 400 metres llisos, on va establir un nou rècord benjamí del club, amb un temps de 1 minut 21 segons i 0,8 centèsimes. En els 60 metres llisos, Folquet va marcar un temps d'11 segons 22 centèsimes. El seu company de club, Nil Portes, va participar als 400 llisos, amb un temps d'1:25:31 i també als 60 metres llisos, amb un registre de 10 segons i 45 centèsimes. Nora Rodríguez va ser als 400 metres llisos amb un crono de 26:38 i en els 60 metres llisos, on va establir un registre d'11 segons 65 centèsimes. Entre els dies 5 i 7 de maig es va celebrar a Castelló de la Plana el Campionat d'Espanya de Salvament i Socorrisme Juvenil, Júnior i Absolut. Per part de la secció del Club Natació Banyoles hi van participar Martí Estela, Paula Plana, Laura Rodríguez, Berta Ventura i Paula Carmona amb aquests resultats. Martí Estela va ser quart en 200 metres obstacles juvenil amb un nou rècord de Catalunya i millor marca personal amb 2 minuts 10 segons 54 centèsimes. Paula Plana va ser primera en els 200 metres obstacles juvenil, també amb rècord de Catalunya i millor marca personal amb un registre de 2:15:32. Laura Rodríguez va ser segona juvenil en 200 metres obstacles amb millor marca personal, 14a juvenil en els 50 metres arrossegament de maniquí amb millor marca personal i quarta juvenil en 100 metres combinada amb millor marca personal.
Berta Ventura, 18a en 100 metres d'arrossegament amb aletes juvenil amb millor marca personal. Paula Carmona, 17a en 200 metres obstacles juvenil, també amb una millor marca personal. I pel que fa a la posició de relleus, el 4 per 50 metres obstacles juvenil femení es va obtenir la quarta posició amb rècord de Catalunya 2:07:86. A la classificació per clubs es va ser 7è en categoria juvenil femení i 21è en juvenil masculí. Bé, doncs, fa aproximadament 2 mesos veníem aquí en aquest espai renovat per ensenyar la nova maquinària, el nou funcionament d'aquesta àrea de fitness, i en parlàvem amb l'Alexis, que avui ens torna a acompanyar, perquè el que teníem ganes de fer és, d'una banda, conèixer com han transcorregut aquests primers 2 mesos, com ha sigut l'adaptació dels usuaris, i també conèixer les noves funcionalitats que, mica en mica, es van introduint. Ara mateix ens trobem en un període de prova perquè els usuaris, els socis, puguin conèixer aquestes noves funcionalitats i, en cas, doncs, que vulguin seguir mantenint aquests serveis, apuntar-se en aquesta fase de pagament que entrarà en funcionament d'aquí aproximadament un mes, i de tot plegat ens en parlarà, doncs, com dèiem, l'Alexis. Alexis, com sempre, gràcies, benvingut al programa. Gràcies del club. Gràcies a vosaltres per la visita, clar que sí. El temps passa molt ràpid, ja fa 2 mesos que us vam venir a visitar, que ens ensenyàveu, que vam poder veure in situ el funcionament de tota aquesta nova maquinària d'aquest gimnàs ja renovat. 2 mesos després, quina és la valoració que en feu, l'adaptació dels usuaris, perquè ha requerit tot plegat d'un procés d'adaptació dels usuaris. Sí, la veritat és que, bueno, la nostra... Tant les dades que hem pogut recollir, no?, d'aquest període de 2 mesos, per tant, dades objectives, no?, del que està sent la utilització, inclús el tipus de perfil que l'utilitza, són molt bones, són molt favorables, és precisament, doncs, la lectura o la tendència a la que volíem acostar-nos, i és, doncs, incentivar l'utilització de la sala de fitness i dels recursos de l'entrenament en fitness, no?, per tots aquells socis que potser, doncs, utilitzaven més el club en altres àrees, com pot ser tan sols la sauna o la piscina, i ara, doncs, tenen facilitats per poder també enriquir la seva vida esportiva, no?, amb eines tan fàcils de fer servir com les màquines digitals. Així que, bueno, sempre hi ha un primer pas en el que, de forma personal, s'ha de fer un petit esforç per adaptar-se, no?, el que és tenir una pantalla en una màquina de força, quan abans mai havia sigut així, però un cop està situat, que al final l'usuari veu que és tan fàcil com passar la pulsera i que ja té tot el registre fet i l'únic que ha de fer ja és col·locar-se i començar a fer exercici, doncs la percepció dels socis està sent molt positiva, no?, per aquesta senzillesa. Mm-hmm. Ah, clar, que suposo que amb aquesta nova maquinària deveu tenir 2 tipus d'usuari. Gent que ja era habitual del gimnàs abans de fer aquesta reforma, que ja acostumaven a exercitar-se, i gent que potser precisament, i aquest suposo que era un dels objectius, gràcies a aquesta nova maquinària, a aquesta facilitat d'ús, fins ara no s'atrevien a utilitzar-lo i ara, doncs, són nous usuaris d'aquesta sala de fitness. Realment heu captat gent nova que potser abans amb les antigues màquines no s'atrevien i ara han vist que tot és molt més fàcil? Sí, esclar, és una mica el que venia dient fins ara, no?, que aquesta gent que abans no era usuària ara ho és, per tant estem molt contents per aquesta part, i els usuaris que ja eren més avançats i que feien servir la sala de fitness també han trobat l'al·licient en aquestes màquines pel fet de que es comporten, tenen alguns modes que fan que la càrrega es comporti de formes especials, i això són, o sigui, aquest comportament de la càrrega està estudiat des de fa molts anys, que és beneficiós per superar punts d'estancament en l'entrenament, o inclús guanyar força de forma més ràpida, o guanyar massa muscular de forma més ràpida, però fins ara no havia pogut ser possible reunir-ho en un sol aparell
per falta, diguéssim, d'aquesta digitalització. Abans de poder-ho digitalitzar i fer que un motor elèctric es comporti de diferents maneres, no? Que està programat per comportar-se de diferents maneres, necessitaves una màquina especial perquè pugui treballar la càrrega amb aquest comportament. Una altra màquina especial perquè pugui treballar la màquina amb aquest altre comportament. Inclús tipus d'entrenaments que abans necessitaves estar tu treballant amb una barra estirat en un banc amb dos companys a cada costat perquè et anessin posant o traient quilos, no?, per entrenar d'aquesta manera, ara, tan sols programant-ho, tu sol aquí a la màquina, pues, ja ella mateixa es comporta simulant aquesta situació, que clar, la logística de la situació és completament diferent, no? És a dir, és molt més senzill ara que aquesta gent que necessita estratègies avançades d'entrenament les pugui aplicar, les pugui gaudir, quan abans doncs, havia de demanar el favor a tres amics o tenir una màquina concreta per allò, que evidentment estem parlant de màquines que són molt cares i que utilitzen centres d'alt rendiment. Evidentment, aquestes són màquines que ofereixen i permeten moltes possibilitats, moltes funcionalitats. El que vau apostar per fer va ser, primerament, doncs, habilitar-ne només unes quantes, el funcionament més bàsic, també perquè la gent tingués més fàcil aquesta adaptació i per no sobresaturar a la gent d'informació. Ara que han passat aquests dos mesos, és el moment en què comenceu a introduir aquestes noves funcionalitats. Com dèiem, ara s'està en un període de prova en què doncs, els socis poden, i els usuaris poden tastar aquestes noves funcionalitats. Explica'ns què és el que heu incorporat darrerament. Doncs, com bé tu dius, vam començar per la part que el software d'Egim en diu Egim Clàssic. L'Egim Clàssic seria doncs, les avantatges bàsiques, que és prendre les mesures corporals de forma automàtica i gaudir-ne a les màquines de força. Per tant, les palanques automàticament ja es regulen. I després, els dos estímuls de comportament de la càrrega, d'un total de 5, però vam començar pels dos. No? Egim Clàssic només introdueix dos. Ara utilitzem l'Egim Plus, que es diu. Vale? És una pestanyeta que nosaltres activem de forma individual a cada usuari. Perquè això s'activi, haurien de fer la reserva de la seva estoneta, vale? I es troben amb el monitor, vale? Amb el tècnic de sala, perquè els hi faci una configuració una miqueta més àmplia que abans i llavors pugui gaudir d'aquests estímuls també addicionals a les màquines. Però sí que el que a nosaltres ens agrada molt d'aquesta nova fase de l'Egim Plus és que ens permet introduir el concepte de l'edat biològica, el bioage, que en diuen ells. Diguéssim, hauríem de poder diferenciar, no?, entre el que és l'edat cronològica, que és la que ens podria dir la data de naixement en el nostre DNI, és realment els anys que han passat des que vam néixer, i després l'edat biològica es podria resumir com el ritme en el que nosaltres envellim, no? Que se sap pues, que segons el nostre estil de vida això es pot accelerar o es pot frenar una miqueta. No? L'exercici físic és un dels factors que, si es fa suficientment bé, pot ser un fre d'aquest envelliment. On vull anar? Vull anar simplement a que l'usuari doncs, entengui que ara pot saber de forma objectiva, concreta, si l'exercici que està fent a la sala de fitness del club és suficient com per mantenir-se més jove o inclús tornar-se una miqueta més jove. No? És a dir, ara per ara, aquest bioage, aquesta edat biològica, s'analitza a través de quatre àrees. Vale? El primer seria l'àrea, diguéssim, que té en compte el teu nivell de força. Vale? Per tant, tot el registre que nosaltres fem a les màquines d'entrenament, segons els quilos que tu mous, no?, i l'activitat que hi tens, evidentment el bioage doncs, va millorant. L'altra àrea seria la flexibilitat. Amb aquesta màquina central fem un petit test de flexibilitat amb el tècnic i veiem, segons l'amplitud articular de diferents posicions, doncs, quina és la nostra edat biològica respecte a estudis científics que s'han fet i han analitzat doncs, amb la ganància, diguéssim, amb el pas de l'edat, no?, a mesura que anem guanyant anys, quin és el tant percent de pèrdua de mobilitat. No? Jo, per exemple, tinc 38 anys, si faig el test de flexibilitat i pel que sigui hi ha una amplitud articular que és més pròpia del grup d'edat de 50, segurament l'edat biològica que em marcarà
és de 50 anys. Sí. Llavors jo, amb la meva pràctica de la flexibilitat, hauria d'intentar situar-me en el meu grup o inclús en els més joves. No? Per tant, tenim la banda de força, el test de flexibilitat, tenim la part de l'entrenament cardio, que seria tota l'activitat que fem a les màquines de cardio del, del gimnàs, i també, si tenim un rellotge tipus bueno, els wearables, no? Que en diuen, el Garmin, el Suunto, els Apple Watch, tot això que nosaltres doncs, utilitzem per registrar activitat cardio a fora, si me'n vaig a córrer, si me'n vaig en bicicleta, si estic fent una activitat de natació, tot això quedaria, diguéssim, repercutit i, en, i llegit pel software d'eGym perquè l'edat biològica respecte al cardio també millorés. No? I per últim, l'antropometria, que ja seria la proporció múscul-greix que la persona té, per tant, com més massa muscular i menys greix en l'organisme, doncs s'interpreta que també més joves ens podem mantenir. Vale? Per tant, serien aquestes quatre àrees que ens dona edat biològica per separat i una sola que acaba reunint totes quatre com a conclusió final. No? Llavors, és un al·licient per l'usuari poder venir, fer l'exercici i veure com setmana a setmana aquesta xifra va millorant, no? De tal manera que, evidentment, tenen, tindran la possibilitat de fer aquest exercici de forma guiada en el servei que oferirem i ha citat, però si venen per lliure i veuen que el BioAge pues, els està millorant és que alguna cosa ja estan fent bé. Perfecte, doncs, si et sembla, com que a les màquines ja vam ensenyar com funcionava i ja tenim registrat el que és la força, ara, si et sembla, ensenyem una mica també com és aquest test de flexibilitat i, sobretot, comencem pel, pel més ràpid, que serà el de l'antropometria. Molt bé, fantàstic, som-hi. Perfecte, doncs som-hi. Vinga. I anirem, doncs, a la prova de mides corporals. Ara per ara doncs, es tracta d'un procés molt senzill, que és pujar en aquesta bàscula d'aquí. D'acord? Molt bé. I ara ja ens dona la informació. Evidentment, doncs, la informació ens la dona encriptada, no la podem veure, a no ser que tu la vulguis veure. Això ja potser fora de càmeres. Molt bé. Molt bé. Si més no, ara ja ho tenim enregistrat. Vale. I ara faltaria fer doncs, el test de flexibilitat. Vale? Molt bé, de seguida el veurem en imatges perquè sí que té una durada determinada i sí. Ho farem més fàcil, però abans de veure-ho, o mentre ho anem veient, millor dit, amb les imatges que haurem enregistrat, explica'ns en què consisteix aquest test de flexibilitat, què és el que haurem de fer? Doncs el test de flexibilitat anirà guiat en tot moment per aquesta màquina central a través d'una càmera i diguéssim en aquest espai que tenim aquí davant ens farà doncs, realitzar diferents posicions amb el bastó, per exemple, de fusta i mesurar una miqueta doncs, la inclinació, per exemple, del coll, si tenim asimetries un costat o l'altre, després tot el que és la tensió de cadena posterior, vale? Que és molt típic que molts de nosaltres estiguem curts de la zona isquiotibial. Això, per exemple, és important per prevenir mals d'esquena, no? Tenir un bon nivell de flexibilitat en aquesta zona. Llavors, diguéssim, fa fer un total de 5 posicions que són força definitòries del que podria ser una bona salut a nivell d'amplitud articular. No? Diguéssim, per dir-ho molt fàcil, doncs, podrien definir el grau de rigidesa, no?, dels nostres teixits diguéssim, cap a bé o cap a malament. No? Per això el BioAge se'n veuria diguéssim, afectat per bé o per malament de seguida. De seguida, just acabem el test, ja veiem les dades actualitzades. D'acord? Llavors és un test que dura uns 5 minutets, fem unes postures guiades amb el tècnic i llavors ja ho tenim actualitzat. Anem al panell de control i veiem ara doncs, quina és l'edat biològica que ens diu. Abans no teníem res, ara ens diu 51. Bueno, com et dic, segurament si el tornéssim a fer in situ ara mateix, això ja milloraria per simplement saber com col·locar-se. No? La lectura de la càmera és molt fina, a vegades ens fa mantenir-nos un llindar doncs, que dubtem de si és el màxim, si no és el màxim, però evidentment, tant per repetició com per millora, no? A base d'entrenament i de pràctica, això evidentment hauria d'anar millorant, sí? Mm-hmm. Bé, doncs ara que hem pogut veure com es calcula aquesta BioAge i que ja tenim la nostra, el que sí que hem d'acabar comentant
És un cop s'acabi aquest període de prova de 30 dies en què tots els usuaris poden obtenir aquests paràmetres i provar aquestes noves funcionalitats. En cas de voler doncs, mantenir-les, què és el que passarà, què és el que s'oferirà en els socis un cop comenci aquest període de pagament, en forma el club? Alexis, aquell usuari que durant aquests 30 dies faci aquests testos, comprovi la seva edat biològica, comprovi també aquestes noves funcionalitats, aquests nous comportaments que s'han afegit a les màquines i vulgui continuar ja amb aquest programa en forma el club, què obtindrà? Doncs, bueno, com tu bé dius, doncs les avantatges, diguéssim, que ara posen en pràctica durant aquests 30 dies, per tant, continuaran tinguent de forma mensual una trobada amb el tècnic per actualitzar les dades d'antropometria i el test de flexibilitat. Per tant, no hem d'oblidar que el BioAge es mou gràcies a aquests testos. Vale? Llavors, és una manera de que puguin anar-ho actualitzant i després podran seguir mantinguent doncs, aquests 5 estímuls, a més d'un programa individualitzat segons l'objectiu que la persona doncs, triï. No? D'aquesta manera fem un acompanyament des del club en el soci per tal d'aconseguir acostar-nos a l'objectiu que aquesta persona tria. No? Pot ser un objectiu més de condició física general, pot ser un objectiu de musculació pels que tinguin un nivell una mica més o més curiositat per aquest món, pot ser un objectiu més atlètic, vale? Però a part d'acostar-nos a aquest objectiu, doncs, evidentment és un programa que ens està garantitzant que aquest BioAge segueixi una evolució correcta, no? És a dir, ostres, jo ara tinc ganes de seguir veient com aquesta xifra millora. Doncs una de les millors maneres que pots optar és la de seguir un dels programes que et proposem, no? Llavors, bàsicament és això, acompanyament i un programa d'exercici que t'assegurarà evolucionar amb aquest BioAge, no? Molt bé. I una dada també important que evidentment la gent voldrà tenir en compte és el peu. Heu intentat que sigui doncs, un preu molt econòmic, molt accessible per tothom. Sí, pensem que és absolutament accessible, és una quota mensual de 20 euros i pensem que és un preu, bueno, com dic, és molt, molt assequible, no?, per la majoria o per tothom. Llavors, el nostre objectiu és aquest, no?, generar solucions, generar facilitats perquè la gent que vingui a fer servir les instal·lacions les faci servir bé i a més s'emporti una bona recompensa, no?, que realment sigui productiu el temps que passa dedicant a l'exercici. Perfecte, Alexis. Doncs ara, si et sembla, sortirem a fora, irem a visitar l'àrea de fitness exterior, que ens parlaràs d'altres activitats que començaran ja en l'àrea de fitness. Ja som a l'àrea de fitness exterior perquè sí que és veritat, Alexis, que doncs, tot aquest programa i totes aquestes aplicacions que es posaran ara en marxa també es poden fer aquí fora, es pot complementar amb la part interior i la part exterior. Sí, exactament, és a dir, les nostres propostes d'exercici es mouran, diguéssim, en els dos espais, no? De tal manera que el soci podrà gaudir de certes sessions doncs, a la sala de fitness i altres doncs, aquí a l'exterior. Vale? També a l'aire lliure, la majoria de dies doncs, és molt agradable fer exercici i és una zona espaiosa i xula, no?, per gaudir-ne. Més enllà d'aquest en forma el club, sí que és veritat que en aquesta àrea de fitness exterior enceteu ara tota una programació d'activitats que de fet arrenquen ara el dia 13 i el dia 20 amb les dues primeres propostes. Sí, just aquest mes de maig ja hem arrencat amb el calendari d'activitats de l'àrea de fitness. Aquest mes, doncs, bueno, dona la casualitat que sí, que les activitats són aquí al fitness exterior, perquè són activitats dirigides, en principi, doncs, per donar cabuda a un grup extens de socis que en vulguin disfrutar. Són activitats completament gratuïtes, però ja veurem que a mesura que vagin passant els mesos, les activitats seran molt variades, des de xerrades de temàtica de fitness i salut, com també algun taller per reforçar el coneixement tècnic d'alguns exercicis, que a vegades doncs, amb el pes lliure hi ha usuaris que en tenen molta curiositat i intenció per aprendre'n, però no troben aquella persona que pugui ajudar-los a fer-ho
del tot bé, no? Per treure'n profit i no fer-s'hi mal. Llavors, també com ara, el software de Gym també ens permet crear segons quins reptes, no? Doncs, per exemple, repte de BioAge per aquest mes de la part de cardio. Doncs intenta baixar 5 punts de, no? O 5 anys el teu BioAge de cardio. Llavors, com més activitat cardiovascular, diguéssim, sumis, evidentment, doncs, més t'acostaràs en aquest repte que hem plantejat, no? Per tant, el que es tractarà simplement és això, de fer néixer un calendari d'activitats que incentivin en el soci a gaudir de tota l'àrea de fitness i a millorar una miqueta també, doncs, la seva salut. I més enllà d'això, com que ja veiem que ha arribat el bon temps, que també l'estiu aviat trucarà a la porta i és aquella època en què tots ens agrada lluir i estar en forma, com cada any poseu en marxa aquest programa, aquesta iniciativa de l'Enforma en 50 dies? Sí, Posa't en Forma en 50 dies, ja és un programa que bueno, porta fent-se, em sembla que la primera edició ja fa uns 10 anys, però se n'han fet 8 edicions, hi ha hagut algun any que no l'hem fet, perquè no sempre pots portar a terme tot el que vols, no et dona temps, hi ha moltes coses a fer. Però sí, és un programa, bueno, fantàstic. La veritat és que sempre que hem pogut fer l'edició hi ha hagut grups de gent amb molta empenta, no?, per tornar a introduir l'exercici en la seva vida, no? De fet, aquest programa està enfocat cap a aquest tipus de perfil. Gent que portem, doncs, temps que no fem exercici, volem tornar-lo a introduir de forma una mica progressiva, vale? I aquestes 7 setmanes de programa, no?, que són aquests 49-50 dies, doncs ens ho permeten fer de la forma més amable que nosaltres, doncs, hem sabut trobar, perquè després, doncs, el soci, un cop ja han passat aquest període, pugui trobar-se còmode introduint-se, doncs, en alguna de les activitats dirigides que s'ofereixen des del centre o inclús en aquest assessorament més individual de l'Enforma al club, no?, com comentàvem anteriorment. Per tant, bàsicament és un programa que serveix una mica com de trampolí, no?, per introduir l'exercici quan a vegades pel nostre compte costa una miqueta més. El factor grup, el factor tècnic, el factor al·licient d'algun petit repte, algun seguiment d'exercicis inclús al cap de setmana, poden ser al·licients i incentius perquè la persona ho introdueixi, doncs, pràcticament d'una forma 100% agradable i sense mandra, no? Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies, Alexis, per explicar-nos totes aquestes novetats, totes aquestes accions. Ja ens ha quedat clar que tinguem l'edat que tinguem i tinguem el nivell que tinguem, no hi ha excusa per no venir a posar-se en forma al club. Esclar que no, i tant. Sempre és un bon moment per començar a disfrutar de totes les novetats que hem incorporat i evidentment convido a tots els socis que no ho hagin fet encara que, ostres, si us plau, ens vinguin a veure i estarem encantats d'atendre'ls. Molt bé, doncs t'anirem visitant a mesura que tingueu més novetats. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, doncs l'àrea de fitness a ple rendiment. Avui hem volgut actualitzar una mica la informació i si fa 2 mesos ensenyàvem el renovat espai de fitness interior, avui hem volgut tornar-hi per aprendre aquestes noves funcionalitats que estan en període de prova i que a partir del mes de juny es transformaran en aquest programa en forma al club. També hem volgut conèixer altres propostes de l'àrea de fitness per tots els nivells i per totes les edats. Arriba el moment de conèixer quines són les principals cites esportives amb representants del Club Natació Banyoles en aquest segon cap de setmana del mes de maig. Aquest cap de setmana l'obrirem amb atletisme i més concretament amb la jornada de mig fons que es disputarà aquest dissabte 13 de maig. També aquest dissabte hi haurà en natació la 7a jornada de Lliga dels Benjamins i la 6a dels Prebenjamins a Lloret de Mar. El dissabte es completarà amb una cita de piragüisme, en aquest cas la 2a Copa d'Espanya de caiac de mar que es farà a Tarragona. De fet, aquesta serà una cita que s'allargarà durant tot el cap de setmana, per tant, també apareix a la nostra agenda de diumenge. Més enllà d'això, el diumenge 14 de maig tindrem en salvament i socorrisme 2a jornada de Lliga de Platja al Prat de Llobregat i tindrem també una cita amb el waterpolo, en concret amb el partit que l'equip juvenil jugarà a partir d'un quart d'una del migdia a Barcelona, concretament a la piscina del Club Natació Montjuïc.
Bé, una vegada doncs, visualitzat el calendari d'aquest dissabte i d'aquest diumenge, ja no ens queda res més. Només agrair-los un divendres més la seva confiança i la seva fidelitat i recordar-los, com no podia ser d'altra manera, que hi tornarem d'aquí a 7 dies, divendres vinent, amb més actualitat del Club Natació Banyoles aquí a Banyoles Televisió. Bon cap de setmana. Fins divendres.